9:42 minuts del matí. Avui volem parlar de la Festa Radars, que se celebra aquest dissabte a la Plaça Nova a partir de 11:15, perquè hi haurà poesia, sardanes, hi haurà country, hi haurà un munt d'activitats per posar en valor aquesta xarxa de prevenció i acció comunitària en què participen voluntaris, habitants de Premià de Mar, que el que volen és que persones que són més grans de 75 anys puguin continuar la seva vida el més quotidianament possible, la seva llar, però amb la complicitat del seu entorn, que no hi hagi risc d'exclusió social. A aquesta hora en volem parlar amb la Cesca Domènech, que és també qui s'encarrega d'aquest programa Radars. Cesca, molt bon dia. Benvinguda de nou. Com estàs? Molt bé, amb ganes d'aquesta festa Radars, aquest dissabte a partir de 11:15 a Plaça Nova, amb un munt d'activitats, sobretot per continuar, d'una banda, donant visibilitat al projecte i de l'altra també per si hem d'en trobar encara una mica més de voluntaris, tot i que ens deien que anaven ben servits de voluntaris des del projecte. Sí, i la veritat és que a part de visibilitzar, quina paraula més complicada, el projecte, el que volem també és fer un agraïment a aquests voluntaris. Com bé dius, són una peça fonamental del projecte Radars i doncs farem com una mena d'homenatge, no? I sempre es fa. De fet, aquesta és la tercera edició, perquè em consta que la Festa Radars es fa des de l'any 21 i també doncs per visibilitzar i per captar, no? Nous voluntaris. Anem ben servits, però sempre falten més radars, sempre falten més voluntaris i sempre falta, a part dels voluntaris que s'hi dediquin més intensament, doncs aquests radars, no? Aquestes antenes que ens ajudin a detectar la solitud no volguda o no desitjada i que ens diguin, no? Des de la farmàcia, la botiga o la veïna o el de la ferreteria, doncs, que ens pugui dir que coneix aquella persona que li sembla que pot estar en solitud o que li sembla que té una situació doncs, que se li ha complicat o per una malaltia o per una pèrdua d'algun familiar, etc. I per tant, no, a part dels voluntaris intensius, aquestes antenes doncs, que s'assumin al projecte. Mm-hmm. Sobre l'acte purament, com és organitzar-lo? Perquè, evidentment, hem vist que hi ha diversos tastets de diverses disciplines i ens agradaria saber això, perquè també volen de la complicitat del teixit social, però també comercial i fins i tot econòmic, no? Sí, correcte. De fet, nosaltres tenim la taula Radars, que reuneix doncs, periòdicament. Nosaltres tenim una persona doncs, que la dinamitza i la porta, que és la Elsa, i llavors en aquesta taula ens trobem els diferents agents que fem doncs, aquesta detecció i programem les activitats que es fan doncs, cada mes, val? Amb les persones usuàries de Radars. I en aquesta festa, doncs, alguns d'aquests agents venen doncs, a ajudar-nos i a participar. I, doncs, per exemple, la residència Lunada farà un recital de poesia, el Consell Sènior farà balls en línia, Conex farà sardanes, la Beca farà country, també venen de Camp Manent, del Casal d'Avis, i les atabalades, que també doncs, faran una exhibició de tabals. També hi haurà esmorzar i una mica doncs, d'explicació de què és el projecte per això, per sumar més persones. Mm-hmm. Tot plegat diumenge, crec que havia dit dissabte. Sí, diumenge sí. A partir de 11:15. Sí. Quin seria el balanç dels 5 anys? Perquè recordem que el projecte es va fer el 2018 amb aquesta intenció, la de prevenir i d'aconseguir que persones grans poguessin continuar vivint en el seu dia a dia, en la seva quotidianitat, però sí que tenint alerta aquestes antenes, aquests veïns propers que es preocupin, no? Aquests voluntaris que es preocupin pel dia a dia, pel benestar d'aquestes persones. El balanç és positiu. Actualment tenim entre 80 i 90 persones usuàries. No totes són actives o no totes participen a totes les activitats, però sí que els voluntaris el que fan és fer un seguiment telefònic, val? Doncs, per tant, per saber com estan, com van evolucionant, si tenen interès en fer alguna activitat. I el que et deia, no? Sempre amatents a trobar doncs, noves persones que necessitin aquesta atenció i trobar nous voluntaris. I això va vinculat amb una estratègia que tenim no només des de l'Ajuntament de Premià, sinó molt a nivell nacional també. És una matèria que cada vegada serà més important, que és de lluita contra la solitud no volguda, i justament ara estem engegant un projecte de la mà de la Diputació de Barcelona, doncs, que farà també una avaluació d'aquestes persones més personalitzada per veure doncs, si podem fer un pla de treball i que es puguin doncs, apuntar a alguna activitat més periòdica o puguin tenir algun recurs addicional. Mm-hmm. Al final estem parlant de millorar el dia a dia, no? I de preocupar-nos individualment, personalment, de cada una d'aquestes persones. Sí, de fet, el que volem és que la gent pugui envellir on vulgui, com vulgui,
i de la manera que vulgui. Per tant, el millor és envellir a casa, tots ho sabem, és, i en el teu entorn, amb els teus veïns, amb les teves botigues de proximitat, amb la teva família. Per tant, doncs, l'objectiu principal és aquest, que la gent tingui qualitat de vida i a casa seva. I aquest projecte Radar, aquest projecte nou que ara esmentaves, Cesca, fins i tot l'Atenea, no?, que també posava la tecnologia al servei, però tot bàsicament acaba connectat. Sí, correcte. Sí, sí. El projecte aquest de la Diputació es diu Nexes, i et dic, doncs, el que faran és entrevistes personalitzades, doncs, principalment aquests usuaris de Radars. Per tant, és un complement de Radars, eh? Complementarà Radars, i l'Atenea, doncs, quan puguem fer el desplegament, doncs, sí, serà una ajuda tecnològica per a aquestes persones. I alhora anar pensant, i imagino també que treballant comunitàriament, i que la perdem amb la cadira que baixa, treballant comunitàriament des del govern local, però també, evidentment, fent xarxa, perquè, per exemple, Radars és un projecte que no només tenim a Premià, sinó que s'estén també a altres municipis, i imagino que a través de bones pensades, doncs, anar intentant millorar el dia a dia dels usuaris, en aquest cas majors de 70-75 anys, que ho necessitin. Sí, de fet, Radars va néixer a la ciutat de Barcelona i s'ha anat extenent amb els anys, i hi ha moltes iniciatives paral·leles i similars i experiències en altres ajuntaments. De fet, nosaltres també amb l'equip estem visitant altres experiències en altres ajuntaments per veure, doncs, diferents maneres d'enfocar no només aquest tema, sinó molts d'altres que afecten els serveis socials. Fantàstic. Doncs diumenge a la Plaça Nova, 11:15, totes aquestes activitats i aquests tastets, i a més per conèixer d'una banda el projecte, per agrair també la tasca d'aquests 90 o 90 de voluntaris que formen part del projecte, com que tenim... Voluntaris no en tenim tants, eh? Voluntaris en tenim, doncs, 10, 12, eh? Els 90, els 90 són els participants. Participants, sí, d'acord, sí, m'havia quedat aquesta idea. Tant de bo tinguessin tants voluntaris, però potser hi arribem, potser hi arribarem, sí. L'objectiu, com a mínim, clar, no? Sí, sí, sí. Fantàstic. Ja que tenim la Cesca Domènech, li volíem preguntar per altres qüestions, aprofitant, perquè, per exemple, des del DISA mostrava en preocupació per la qüestió, evidentment, de la inflació, de tot l'augment de preus i del fet que, per exemple, no poguessin abastir la població que ho necessita també d'aliments que són essencials, però que estan veient com augmenta el seu preu de manera considerable. Estem parlant de l'oli, evidentment, i d'altres tipologies d'aliments que són essencials, però que posen l'ai al cor a qui s'encarrega, en aquest cas, de donar aquest servei d'alimentació. I tant, sí. De fet, ens hem vist recentment, doncs, amb la gent del DISA, amb qui sabeu que tenim un conveni i amb qui hi ha molt bona entesa i fa molt bona feina amb la distribució d'aliments. I sí que hi ha una qüestió sobre la taula, que és com evolucionarà tot el tema de la distribució d'aliments. A nivell europeu hi ha una nova normativa que té un impacte molt important, i estem treballant de la mà del DISA i esperant també indicacions del govern de Catalunya per veure com això anirà evolucionant de cara al futur. Val? I sí que és veritat que en paral·lel, doncs, estan veient disminuïdes les aportacions, pel que deies també del preu, i és veritat que estan amoïnats perquè no tenen desabastiment d'alguns productes com l'oli, que és molt evident que puja molt de preu, i d'altres productes. Per tant, estem al seu costat i mirant de trobar solucions, però insisteixo que és un repte global, que afecta, doncs, a nivell europeu a tots els bancs d'aliments. Parlava, de fet, el senyor Barreto, que s'encarrega del DISA, d'aquests fons europeus que havien deixat d'arribar o que havien d'arribar sí o sí per tenir aquest finançament necessari, però imagino també que si hi ha l'Ajuntament al darrere i tot aquest suport, imagino que com a mínim se'ls pot donar una certa tranquil·litat. Sí, evidentment, no, ningú quedarà desabastit, ningú quedarà mancança d'aliments, perquè si no hi ha aliments, doncs farem un altre tipus de suport, això és evident i així serà. Però sí que s'escapa una mica de la dimensió de l'Ajuntament i insisteixo que és un tema, doncs, que està sobre la taula de la Generalitat i per tant, doncs, estem esperant a veure com això s'ha d'encarar. Fantàstic. Cesca Domènech, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Que vagi molt bé. Bon dia.